Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i per tots i totes és sabut que el Tour de França travessarà tota la costa de la comarca del Garraf i, evidentment, aquí al Blau Cinema no podíem obviar un fet històric com aquest. Raó per la qual us parlaré de les estrenes de la setmana fent el mateix recorregut que els ciclistes faran el pròxim diumenge 5 de juliol. Per cert, soc l'únic que s'ha preguntat per què el Tour de França passa per casa nostra? Passarà la Volta Ciclista a Espanya per Montpellier? Deixa, si us plau, el que estiguis fent, prepara't un bon cafè amb gel i acompanya per aquest tour cinematogràfic de la comarca. Amb aquesta samarreta ciclista gegant que ha penjat l'Ajuntament de Sitges a la seva façana, comencem aquí ara a Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. Els ciclistes començaran des de Torredembarra i 168 quilòmetres i mig després arribaran a l'Estadi Olímpic de Montjuïc. Travessaran Creixell, el Vendrell, Calafell, Cunit i, disculpeu el moviment de càmera, per aquí, per la C31, travessaran Cubelles, anant cap a Vilanova i la Geltrú per la 246, l'antiga carretera general. Dit això, anem amb les estrenes de la setmana. Entraran per l'avinguda de Cubelles travessant tota la Rambla Josep Tomàs Ventosa. I ara parlem de cinema. Si existeix alguna història que ha de ser explicada és la del periple de milers de migrants africans en la seva ruta cap a Europa. Històries, totes elles de resiliència, patiment i esperança en el camí cap a un destí idealitzat que no el rep com ells i elles han somiat. S'estrena al Círcul Catòlic d'aquí, de Vilanova, Viatge al País dels Blancs, una pel·lícula que abans va ser llibre i molt abans que el llibre, l'experiència real de l'activista Usman Umar. Us ho pregunteu vosaltres, quan veieu algú dormint al carrer? Penseu com han arribat fins aquí? No ho penseu, perquè la resposta és massa dura. Basada en la història real d'Usman Umar, qui va abandonar amb tan sols 12 anys el seu llogaret a Ghana per viatjar a Europa. Un viatge farcit de traumes com la mort de l'amic que l'acompanyava. Només era un nen quan vaig sortir del meu país. Hola, Hola. I need your help. 5 anys i 21.000 quilòmetres per arribar a Barcelona, al País dels Blancs. Però tu quants anys tens? Va haver de viure al carrer i treballar de manter. Una falta grave. I digue'm una cosa, Usman, tu què vols fer aquí? Usman comprovarà que la promesa de paradís que representava Europa no és com havia imaginat, depenent de la bondat o no de les persones que vagi trobant. Els actors debutants Víctor C. i Benjamín Cacrava interpreten la infància i l'adolescència del protagonista, però serà Usman Umar qui s'encarnarà a si mateix en l'edat adulta, molt ben acompanyat per la gran Emma Vilarassau, que farà de mare adoptiva. No hi ha patit molt per arribar fins aquí. I s'està esforçant. Òpera prima del director Dani Sancho, la pel·lícula ens proposa preguntar-nos el següent. Som conscients del que pot haver viscut una persona que veiem dormint al carrer? Em trenca el cor saber que has passat per això tot sol. Jo t'estimo. Una història contada des d'un profund respecte cap a aquells i aquelles que ho arrisquen tot, fins i tot la vida, per tenir un futur millor. Tots vosaltres, Usman Umar! Els ciclistes continuaran per tota la Rambla de l'exposició per agafar després l'avinguda Eduard Toldrà. I al Círcul Catòlic compartim pantalla Lady Nazca, la història real de Maria Reig, un altre viatge extraordinari d'una dona avançada al seu temps que va dedicar més de mig segle a estudiar i protegir un dels enigmes arqueològics més fascinants de la humanitat. Us presento la Maria, que treballarà uns dies amb nosaltres. Els nazcas, els avantpassats dels inques, són una civilització molt interessant. Eren grans artistes. El Perú, 1936. En una època en la qual el feixisme s'estén per Europa, Maria Reig, matemàtica alemanya, viu a Lima intentant trobar el seu lloc. La seva vida canvia radicalment quan coneix a Paul Dacour, un arqueòleg francès que la introdueix en un enigma fascinant, el desert de Nazca. Vull veure on van. Però no et pots quedar tota sola al desert, Maria. És perillós, és una bogeria. Ets conscient que te'n vas a un lloc perdut? Estaràs enmig del no-res. Perdut no. És el desert. Descobreixen misterioses figures mil·lenàries traçades sobre la Terra, convertint-se a poc en la gran obsessió i obra de la seva vida.
portant-la a consagrar-se a la protecció i estudi de les línies de Nazca. Descobriré com els Nazcas van dibuixar les figures i esbrinaré per què van fer totes aquelles línies. Renoi, és molt bonic. ¡Paren! ¡Están destruyendo una figura, señor! Vámonos, señor. Vamos, señora. Dirigida per Damien Dorsaz, qui va conèixer l'autèntica arqueòloga quan aquesta tenia 93 anys, Lady Nazca és una història de vocació i perseverança d'una dona que va desafiar la incomprensió, es va obrir pas en un món dominat per homes i va acabar convertint-se en la principal estudiosa de les línies de Nazca, declarades Patrimoni de la Humanitat el 1994. És una obra única que pertany a la història de tota la humanitat. Però, un moment, abans de continuar amb el recorregut pel Tour de France aquí a la comarca, no vull marxar de Vilanova sense informar-vos que l'Associació Cultural La Tarima, en col·laboració amb la Festa Major del Barri que organitza l'Associació de Veïns La Collada Sis Camins, han organitzat una fantàstica sessió de cinema. Així que aprofito per animar els ajuntaments de la comarca a organitzar projeccions al carrer durant les nits d'estiu. El cinema a l'exterior fa comunitat entre els veïns i omple les nits dels petits i les petites de divertiment al carrer. Així que, dit això, el 10 de juliol a les 21:45, 3:45 del vespre, a la terrassa de dalt del Centre Cívic de la Collada Sis Camins, i absolutament gratuïta per qui vulgui assistir, Lilo i Stitch, la versió live action de Disney. Hemos capturado a un peligroso experimento. ¿Dónde está? Ha escapado. Está buscando una nave patrulla. Acaba de coger la roja. Un malvat científic crea un ésser indestructible, intel·ligent i agressiu amb una sola feblesa. A causa de la densitat del seu cos, no pot nedar. El doctor és enviat a presó i la criatura es dirigeix a una presó espacial, però quan la criatura escapa del viatge, queda encallada a Hawaii. ¿Qué es eso? Es tu responsabilidad, ¿entendido? Te lo prometemos. I aquí apareix Lilo, una nena hawaiana que l'adopta com a part de la seva família. Aquesta situació li permetrà a l'alienígena en qüestió conèixer el significat de l'amor i l'amistat. Nada de perros en la mesa. ¿Seguro que es un perro? Així que ja sabeu, el 10 de juliol a les 21:45 a la terrassa del Centre Cívic de la Collada Sis Camins, una fantàstica sessió de cinema gratuït per tota la família amb Lilo i Stitch. Donarà. Stitch malo. A veces las familias no son perfectas, pero eso no significa que no sean buenas. No está mal. Creo que eso no se bebe. Una pel·lícula que alguns van qualificar com la millor de Disney en el gènere live action des del Llibre de la Selva. I continuem amb l'etapa garrafenca del Tour de France. Els ciclistes entraran a Sant Pere de Ribes pujant per tota la Rambla del Garraf, creuant justament aquesta rotonda, la d'accés a les Roquetes. Arribaran on soc ara per agafar la carretera 246 cap a Sitges. Però abans de tirar cap a Sitges m'he passat un moment aquí al Cinema Ribes per dir-vos que després de l'èxit mundial de Mi Villano Favorito, la productora Illumination torna a la pantalla gran amb Minions and Monsters, homenatjant al Hollywood dels anys 20, on intentaran crear la seva pròpia pel·lícula de monstres i acabaran provocant un caos inesperat. A més d'en castellà i en versió original subtitulada, la teniu en català, així que aprofiteu. A Hollywood, les noves estrelles de la pantalla platejada han canviat la indústria cinematogràfica per sempre. Ambientada al Hollywood dels anys 20, un grup de Minions irrompen al cinema convertint-se en estrelles accidentals. Buddy. Humphrey. Piñata. Carbonara. Lasagna. El seu desig per fer una pel·lícula de monstres acaba creant caos i deslligant criatures reals. Un esdeveniment que els obliga a unir-se una vegada més per salvar el món del desastre que ells mateixos han creat.
Encara que inicialment serien concebuts com els ajudants de Gurú en Mi villano favorito el 2010, els divertits personatges van tenir tant d'èxit protagonitzant el seu propi spin-off al 2015 que van acabar convertint-se en una seqüela de curtmetratges i tota mena de material audiovisual que s'ha tornat imprescindible per la companyia. Soc en Gary Orca amb Oliver Magma i Cabot el trampós, però és massa llarg i els amics em diuen Gumi. Conec el monstre perfecte per la teva pel·li. Vinguin! Dirigida per Pierre Coffin, responsable de les 3 primeres entregues, ha sapigut mantenir intacta l'essència còmica original, creant un altre capítol dissenyat per captivar tant els fanàtics de tota la vida com a les noves audiències. Destruirà tot el que hi ha en aquest planeta! James, segur que faràs grans coses. Entraran per Campell, el barri més maco de Sitges, passant per davant de l'Escola Maria Ossó, girant a la dreta per l'Avinguda de Navarra, que els portarà directament al Passeig Marítim. Esquerra per l'Avinguda Sofia, Passeig Vilanova a la dreta, travessaran per la rotonda més transitada de Sitges i parem un moment perquè estem passant justament al costat del Cinema Prado i jo haig de parlar de cinema. Així que aquesta setmana aquí al Prado de Sitges podreu veure Viva. Vam parlar fa unes setmanes de Nora, aquesta dona que davant un altre possible diagnòstic de càncer vol viure en plena intensitat tot el temps que estigui viva. Actriu protagonista, directora, coguionista i coproductora, la catalana Aina Clotet. Encara recordem quan ens vam aixecar fa unes setmanes i rebíem la notícia del Premi Revelació de la Setmana de la Crítica al Festival de Canes que havia guanyat l'Aina Clotet amb la seva òpera prima Viva. La catalana no sols dirigeix, també coguionitza al costat de Valentina Parença i encarna la protagonista d'aquesta intensa comèdia dramàtica o dramèdia que des del seu títol ja crida el seu gran tema, gaudir de la vida. Tengo mucha ansiedad, me cuesta mucho dormir. No te preocupes, todo me ha pasado ya. És que és com que m'asfixio, saps? Mira, una crisi és normal. Jo no estic en crisi, vale? Deixa'm tranquil·la d'una vegada. El centre de la pel·lícula és la Nora, una dona de 40 anys que després de superar un càncer intenta recuperar la seva vida. Durant una revisió rutinària li comuniquen que ha de fer-se noves anàlisis i entra en pànic. Davant la possibilitat de repetir la mateixa terrible experiència, comença a prendre decisions més impulsives sense pensar en les conseqüències, només en el que li demana el cos. Viva es presenta com una tragicomèdia contemporània que explora el desig de viure, la por a la mort i la complexitat de les relacions afectives. A més de la mateixa Aina Clotet, integren el repartiment Marc Soler, Lloll Bertran i la col·laboració especial del Guillermo Toledo per endinsar-nos en un viatge de desig i passió i on, com diu la directora, serem testimonis d'una història d'alliberament i creixement. Aquestes mosques, quin fàstic, no? Les mosques fastigoses. Vale. Adéu. Gràcies, mama. Ens truquem. I compartim pantalla aquí al Cinema Prado, tercera setmana d'èxit del Toy Story 5 i les joguines més famoses de la pantalla gran que intenten que l'arribada de la tecnologia no les margini al fons de l'armari. Ben valorada per la crítica, ara toca saber què opina el públic. Però el públic d'aquí, el de la comarca, petites, petits i grans. Forky, acceptes la Karen Beverly com a legítima esposa? Hija! Així ho està claro! Marit! I... obert! Qui ha enverinat la dama d'honor? Bonnie! Doncs mira, m'ha agradat perquè és molt divertida. Parla també sobre que la tecnologia ara està invadint els nens, però que jugar amb les joguines també és divertit. És que jo jugo amb pantalles també, però jugar amb joguines també estaria bé. És una bona visió. La recomano. M'ha agradat molt la peli. Les pantalles també són molt xules, però les joguines sempre són millors que les pantalles. Sí, a mi la peli m'ha agradat molt i penso que és un gran aprenentatge per al missatge que dona sobre les pantalles i els nens. Un gran aprenentatge per als nens petits. Dona aquest missatge que és algo més sèrio, però li dona aquest punt de comèdia i de
per nens petits. Sí, m'ha agradat perquè és d'educació molt bona, la veritat. Les joguines intenten ensenyar que la tablet no és molt bona per als nens. A mi m'ha agradat molt com a estudiant d'audiovisuals perquè dona un enfoc diferent al personatge de la Jessie i ara com que ja té com el poder, ha sigut molt bonic com tancar aquest arc de personatges. I també com la tecnologia com marca els nens de les noves generacions, els nens ara com van més de pressa i es salten moltes etapes, que hi ha nens que els costa més de relacionar-se, la tecnologia pot ajudar però no pots fer tot. Els nens sense la supervisió dels pares podrien estar més posats a casos de ciberbullying. M'ha agradat molt la pel·lícula perquè era molt emocionant, hi havia moltes aventures, que els nens haurien de jugar més amb les joguines que les pantalles. Pel·lícula entretinguda, retorna a la nostàlgia, una història que ens toca de fons amb la tecnologia molt present, es queda inferior a les anteriors però entretinguda per gaudir amb tota la família i amb el retorn de personatges mítics i emblemàtics com Woody, Buzz Lightyear, Jessie i molts altres. No us la perdeu. M'ha agradat moltíssim. De fet, he plorat un parell de vegades, vull dir que ha sigut emotiu. Crec que està molt ben trobat, tota la trama, que ho expliquen molt bé i té un punt de nostàlgia que és boníssim. Tant si estàs vist les altres com si no. Vull dir que per mi un 10, però m'ha agradat moltíssim. Sí, doncs m'ha agradat molt i perquè m'ha portat també molta nostàlgia, perquè jo de petit també havia vist les primeres pel·lícules de Toy Story. M'agrada l'enfoc així que han fet en tema de tecnologia i tot, perquè és algo com s'ha molt modernitzat la pel·lícula, perquè abans sempre tractava dels joguets, doncs ara parla molt d'un cas que es toca molt ara mateix, que és la tecnologia amb els nens petits. Ha sapigut com donar un tema per als joves d'ara i donant una nostàlgia a nosaltres, ficant uns personatges que coneixem tots des de fa moltíssims anys, que segueix mantenint com el toc clàssic que tenia abans, però innovant molt també, tema gràficament, innovant molt. M'ha agradat molt perquè a més m'ha semblat que s'assembla molt més a la primera que tota la resta, o sigui, la tercera i la quarta no em van agradar tant i aquesta crec que ha tornat a l'inici sent molt d'ara. O sigui, estan amb la tecnologia, amb tots els problemes que hi ha ara, però molt, molt bé. Trobo que és una cosa que passa realment i que a més l'han agafat amb un carinyo que llavors donen moltes ganes de tornar a jugar i tornar a fer com era abans. M'ha agradat molt perquè crec que és la pel·lícula més divertida entre les 5. Bueno, perquè no hi ha... Bueno, no ho sé. I què tal el missatge aquest de les pantalles i tot això? Esteu d'acord o no? No. La tecnologia és per tot. No. Tens un amic en mi. I continuem amb el tour que pujarà pel passeig de Vilafranca per girar cap a la dreta per agafar el camí dels Capellans. Per continuar per la carretera de les Costes, la C31. I estava pensant que no creieu que hi ha una cosa especialment inquietant als pobles on tot sembla funcionar massa bé, amb els seus carrers tranquils, veïns somrients i una sensació de barri idíl·lic? Perquè això és el que us trobareu en aquesta meravellosa, encantadora, petita i acollidora població anomenada Normal. Bienvenidos a Normal, Minnesota. Un pueblo encantador donde el tiempo transcurre lentamente y donde siempre encontrarás una cara amable a la vuelta de la esquina. Ulysses Richardson és un xèrif temporal que arriba a Normal, Minnesota, per ocupar el lloc deixat pel seu predecessor en un idíl·lic poble de la Nord-Amèrica profunda. Tenemos un alcalde campechano, un ayudante del sheriff entregado, un cartero simpático, comerciantes risueños, restaurantes acogedores y nuestro alce del pueblo. ¿Hace un gran trabajo? Quan uns forasters atraquen el banc local, revelen una perillosa conspiració que els habitants faran l'impossible per protegir. La vida en Normal es pausada, tranquila, predecible. Hasta que deja de serlo. ¿Por qué le disparan a usted? Bob Odenkirk, famós per Breaking Bad i Better Call Saul, és el clar protagonista, a més de responsable de part del guió. Recordem que en els seus orígens va ser un prolífic escriptor de comèdia i creador de culte. Ni puta idea. Odenkirk ha destacat que aquesta història li va permetre explorar el gènere d'acció des d'un punt de vista més humà i visceral, buscant crear una experiència entretinguda i directa sobre la violència i el preu de la normalitat. 91 minuts de metratge d'acció amb una bona dosi d'humor negre i cru amb missatge polític i social
que sens dubte gaudireu amb un actor que sap treure-li suc a la seva vis còmica i física, regalant carisma, de nou en el rol, de passava per aquí i s'ha armat un bon sidral. Oh, joder. No estaba apuntando ahí. Bienvenidos a Normal. I seguint la C31, els ciclistes també passaran per davant del poble del Garraf. I vull aprofitar per dir-vos que torna als cinemes el gran Hugh Jackman protagonitzant i també produint La muerte de Robin Hood. Aquesta vegada ens arriba un arquer envellit, tormentat pel seu sagnant passat criminal i que ha estat inevitable comparar amb el to íntim i melancòlic del Lobezno de Logan. ¿Quieres que te cuente un secreto? La gente habla de Robin Hood. Cuentan historias, pero son falsas. No era un héroe, era un ladrón asesino. Éramos monstruos. Yo soy el forajido. Robin Hood. Robin Hood, ja en el crepuscle de la seva vida, intenta enfrontar-se al pes dels seus crims i un passat marcat per la violència. Greument ferit després d'una batalla, és portat a un misteriós castell on una dona li oferirà una última possibilitat de redempció. Os debo una disculpa. Me pedisteis que os dejara morir. ¿Cómo os llamáis? Amb Hugh Jackman al capdavant, la pel·lícula suposa una revisió contemporània i emocionalment complexa d'una de les grans llegendes populars del cinema i la literatura. ¿Me haces uno a mí? ¿Quieres que te haga un arco? Muy bien. L'actor ha revelat que el rodatge havia estat brutalment exigent, catalogant una de les seves intenses escenes de combat com el més difícil que ha fet en tota la seva carrera. Ayudo a los que llegan a esta isla. Los jóvenes generan el cambio. Fosca, melancòlica i allunyada de l'èpica tradicional, La muerte de Robin Hood imagina de nou el mite clàssic des d'una mirada més íntima i en la qual és inevitable recordar el personatge de Lobezno, un Logan esgotat al final de la seva esplendor. Hay gente mala ahí fuera. Temo que nuestros crímenes la persigan. Michael Sarnowski, director de la cinta, tracta el mite de Robin Hood des del seu esgotament, des de la culpa acumulada i des de la sospita que la llegenda potser sempre va ser més còmoda que la veritat. Te protegeré. Yo te protegeré. I aquí, amb el port de la Ginesta com a fons, des d'on acomiadarem els ciclistes que ja deixaran la comarca del Garraf per anar directes cap a Barcelona, us volia comentar que, si pensem en grans títols de la història del cinema espanyol, ràpidament apareix La caza, de Carlos Saura. Bé, perquè 60 anys després s'estrena una revisió de la icònica cinta amb un repartiment de luxe: Blanca Portillo, Rosy de Palma i Carmen Machi. Durante miles de años, nosotras fuimos la presa. Por este día tan estupendo que vamos a pasar. Un retrobament orquestat amb una fi superior facilita que tres antigues amigues que fa anys que no es veuen i la neboda d'una d'elles gaudeixin d'una jornada de caça. Necesito el permiso de construcción del ayuntamiento. Lo del business, ¿te parece bien? El dia de caça no sols servirà per compartir la seva situació vital actual, sinó que es converteix en un formiguer de rancors i secrets enterrats. ¡Viva España! Que te calles ya, coño. No se mercadea con la amistad. Has jugado sucio, como siempre. El director Pedro Aguilera no pot estar millor acompanyat amb un repartiment d'actrius que qualsevol cineasta envejaria tenir. ¡Qué hija de puta! Una Blanca Portillo, Carmen Machi, Rosy de Palma i una jove Zoe Arnau que es mouen sota el sol abrasador en terrenys gairebé desèrtics com a feres en el seu hàbitat. En canviar el gènere d'homes en la cinta original a dones, la masculinitat tòxica i la violència travessen a les dones des d'una altra perspectiva, com són la menopausa, l'alcoholisme, el fracàs o triomf professional i la reconciliació entre les expectatives i la realitat. Vamos. I bé, fins aquí hem arribat. Espero que hàgiu gaudit del recorregut del Tour de France per tota la comarca. Com us dic sempre, per tota la informació d'horaris i preus, consulteu les webs de totes les sales i a mi em podreu trobar a l'Instagram @blaucinema. Ah, important,
Les pròximes 2 setmanes no hi haurà Blau Cinema. M'agafo les úniques vacances que tindré durant tot l'any, però tornaré el divendres 24 de juliol per continuar informant-vos de tot aquí a prop de casa teva. S'acomiada amb aquest mar Mediterrani fantàstic de fons, aquest qui us ha parlat l'Antonio del Valle des del Canal Blau. No us oblideu de mi, perquè jo ja us ho dic ara, us porto al cap i al cor. Gaudiu de l'aire condicionat de les sales i del cinema i la cultura, que són el mateix. I una cançó